Aquests habitatges del carrer d'Iriarte fa més de 40 anys que estan afectats. Segons expliquen alguns dels veïns, primer va ser per la construcció de la Ronda de Dalt, que passa a tocar, després per un pla especial de reforma interior i ara pel pla de millora urbana de la Teixonera 1. Consideren que amb actuacions com la construcció d'aquest edifici de grans dimensions i dels entorns ja s'ha complert l'objectiu del projecte d'urbanitzar la zona. Per això no volen que les seves cases desapareguin. Nosotros evidentemente no queremos que nos echen de nuestra casa, pero además es que entendemos que ya no hay motivos para hacerlo. Por eso lo que pedimos es que nos quiten la afectación como nos prometieron. Els immobles afectats són entre el número 9 i el 21 del carrer, més de 30 famílies en total. Adverteixen que en aquesta situació d'incertesa no han pogut fer reformes. L'Ajuntament els ha assegurat que els desafectarà si no els expropia durant aquest mandat i que si al final ho fa, els reallotjaran un edifici que s'ha de construir just davant d'on viuen ara. Llegado el caso que al final nos expropien, que cumplan con su palabra de realojarnos en la misma calle Iriarte y dando piso por piso, sin entrar en valoraciones subjetivas por parte del Ayuntamiento. Des del districte d'Horta-Guinardó expliquen que estan buscant una partida pressupostària per dur a terme les expropiacions. Encara no tenen, però, cap termini previst. Las casas, las fincas y todo esto.